En el programa d'aquesta setmana us oferirem els reportatges del Campionat de Catalunya Absolut de Pitjampat, el Campionat de Catalunya per equip disputat a Trià i la Copa Associació Catalana de Pitjampat Parelles Mixtes disputat a Lleida. El 10 i 11 de setembre vam ser el Pitjampat Masgorumbau, a la comarca de l'Osona, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitjampat, es va jugar el Campionat de Catalunya Absolut 2016. El camp es trobava en molt bones condicions per a la pràctica esportiva. En la competició organitzada per la Federació Catalana de Pitjampat hi van participar un total de 92 jugadors i la forta calor va ser la protagonista de les dues jornades. Content de tenir el Campionat Absolut de Catalunya aquí a Masgorumbau, Pere? Molt content, molt content. Pel camp és un reconeixement i tenim l'oportunitat de demostrar la feina que fem durant tot l'any per poder tenir el camp en condicions i els jugadors tenen l'oportunitat de disfrutar-ho. El dissabte es va jugar la primera volta de la competició. El millor resultat el van fer Antoni Lazo, del club de golf Mare Nostrum, i el jugador local, Jaume Vidal, amb 3 cops sota par, seguits d'un empat de 5 jugadors amb un cop més. Jordi Planes, del Pitjampat Can Rafel, Daniel Jiménez, del Pitjampat Gualta, l'Òscar Piqué, de Callejeros, en Lluís Grifé, del Can Rafel, i l'Eric Puig, de Franciac. El diumenge a les 10 en punt del matí, els 54 millors jugadors començaven a disputar la segona volta de la competició. Els gironins Jordi Salvà, de Franciac, i Josep Martínez, de Gualta, van fer 5 cops sota par, seguits de Vidal amb un cop més. Vidal seguia líder amb un total de 101 cops acumulats, seguit de Martínez amb un total de 103, i Jordi Salvà i Lluís Grifé amb un cop més. Al voltant de les 14 hores del migdia, després que tots els jugadors agafessin forces, es va disputar l'última i decisiva volta del campionat. El jove Àlex Albinyana, de només 10 anys d'edat, va fer una gran volta de 47 cops, que va fer que escalés moltes posicions a la classificació final. Seguit de Josep Iglesias, del Pitjampat Can Pasqual, i Alexandre Albinyana, del Pitjampat al Vallès, amb un cop més. Va fer 3 cops sota par que li van donar el títol de campió de Catalunya Absolut 2016. Cal recordar que també és l'actual campió del Campionat de Catalunya Max Play de l'edició del 2015. A
veure, Jaume, el teu camp i l'has guanyat. Sí, sí, difícil, és molta pressió jugar al teu camp. No és que hagi jugat molt bé, però he anat aguantant el que he pogut i molt content. Guanyar a casa i amb tota la gent aquí que t'anima i tots els companys que t'estan animant tot el partit és un plaer i he disfrutat molt. De les dues voltes, quina t'ha costat més? L'última. L'última. Els últims 9 forats, quan ja saps que pots guanyar, el swing ja no flueix gaire, eh? I els tires endavant i fas parts com pots i lluitar. Però bueno, ens n'hem sortit bé i ha estat molt satisfactori. T'he vist treballar, perquè aquí, en aquests greens, s'ha de treballar per fer aquests verdis. En sí. Pere us deixa el camp d'una manera que s'han d'estudiar tots els greens. Sí, sí, sí. Estranyament, l'última volta és la que he patejat millor. Sort n'he tingut, perquè les altres havia sortit millor i havia patejat pitjor, i aquesta, el pat m'ha aguantat. Cosa estranya en mi, però bueno, aquest cop el pat m'ha tornat a funcionar. Una dedicatòria especial en aquest moment. I tant, i tant. El dedicaré primer a l'Ester, que té una paciència infinita amb mi, l'estimo molt. La meva neboda, la meva família, a tots els companys de Can Gurumbau i a tot el món del pitch empat. Estic molt agraït a tothom i tothom que veig que quan guanya, tothom està content que hagi guanyat, i això per mi és el millor. A tothom. Jordi, com feia que no et veia en un campionat així oficial i tan important com l'absolut? Pues ara de feia 4 o 5 anys ben bons. Des de, em sembla que l'última vegada que vaig fer segon va ser el 2009, pues el 2010 per allà, i des de llavors. Et vas lesionar? Sí, ara portava 2 anys que no podia jugar quasi, que em vaig trencar tibi peroné, i mira, des de llavors. Pues aquest any l'he pogut entrenar una mica més, i avui ha sortit la volta, ha sortit el dia. Sí, per què has quedat? He fet tercer. El dematí una volta menys 5 i ara a la tarda menys 1. Acumulat menys 5. Felicitats, Pere, per com tens el camp. La gent s'ho han passat molt bé i els jugadors estan molt contents, encara que aquests greens siguin com molt complicats. Han de fer un màster per vindre a jugar aquests greens, eh? Però el camp està molt bé. Felicitats, Pere. Gràcies. El dia 18 de juny vam ser el pitch empat Barcelona-Teià, al Maresme, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, es va jugar
l'última prova de l'Interclubs de Primera Divisió 2016. El cap de setmana 18 i 19 de juny es va disputar la setena i última prova del Campionat de Catalunya per equips, conegut com l'Interclubs. Les nostres càmeres van ser a Tallà, però també es va jugar a Fornells, Bonària, Sant Cebrià, Vendrell, Gualta, Oller del Mas, a Manresa, Badalona i Portal del Roc, a Vilanova i la Geltrú. Va estar organitzat per la Federació Catalana de Pits Empat. Aquest any, entre totes les categories, han participat un total de 140 equips i més de 1.100 jugadors. Els equips de la màxima categoria, de primera divisió, van jugar el dissabte al Pits Empat de Tallà. A diferència de la resta de jornades, l'ordre de sortida dels jugadors va ser invers a l'habitual. A les 9 hores van sortir a jugar els equips situats a la part baixa de la taula i durant els primers forats de la competició va estar plovent. A 1:15 del migdia van jugar els equips millor classificats. La temperatura era perfecta per la pràctica del pitch empat. Està el camp difícil, però bueno, bé, ens està funcionant bé de moment. Molt bon camp, per cert. T'agrada jugar a l'Intercourt? Sí, sí, molt. La veritat és que és una competició que te fa estar amb tensió i és una competició que te fa estar amb amics i que val molt la pena. Ara, Diego, avui aquí a Tallà, què esteu fent? Home, pues, estem intentant de fer-ho el millor possible, per intentar guanyar. A l'equip va bé? Home, de moment va bé, però falten diversos forats i mai es pot parlar. Com va la partida? Molt bé. Sí, la veritat és que estem jugant bastant bé i anem... Està difícil, però anem bé. I tu què, avui? Jugues millor que l'altre dia o no? L'altre dia... El Vendrell. Estic jugant bé, sí. I allà al Vendrell també vaig jugar bé. Sí. Estic una mica en forma ara.
El millor resultat el va fer el badaloní Carles Vilardell, del Pitx Empat Badalona, amb 7 cops sota par. La millor parella va ser el Joan Pellicer i el Miquel Àngel Camproví, del Pitx Empat Can Rafel, amb 8 cops sota par. I l'equip guanyador de la prova va ser Franciac, amb un total de 205 cops. El títol de campions d'aquest any 2016 estava entre els dos equips que havien ocupat les dues primeres posicions des de la tercera jornada de la competició. Volta, Grup Escriba Interiors i Xerinola Tenis Mora. En aquesta setena prova, els empordanesos van quedar en un discret sisè lloc, que els hi va servir per aixecar la Copa de Campions de Catalunya per equips de la Federació Catalana de Pitx Empat, Interclubs, Associació Catalana de Pitx Empat 2016. Sí. Va, va, va. Llavors, com estàs?